La idea de l'agricultura ecològica és que tu tens unes plantes que estan a damunt d'un sòl, i el sòl no és només el lloc on s'aguanten les plantes, sinó és el lloc d'on s'alimenten les plantes. Si tu tens un sòl equilibrat, que es pot aconseguir amb un adobat ben fet, a base de fems o de compost, d'aquí surten unes plantes més sanes. I si tens unes plantes més sanes, doncs una plaga o una malaltia és més difícil que l'ataqui. El cultiu, en general, potser és una miqueta més difícil perquè has d'estar més a sobre, has d'estar més atent a com evoluciona la planta, però nosaltres, pràcticament, als nostres cultius no tenim problemes ni de plagues ni d'malalties. La dificultat més gran que tenim nosaltres són les males herbes. Al no poder aplicar herbicides, les males herbes no es poden matar amb cap producte, sinó que s'han de treure o mecànicament o a mà. Un altre problema que tenim a les finques que fem agricultura ecològica són els veïns, perquè ells, a l'aplicar els productes químics que apliquen, pot ser per una mala aplicació, perquè aquell dia fa vent o pel que sigui, que ens puguin contaminar les nostres finques. Les finques ecològiques han de tindre unes mides mínimes, no poden ser finques molt petites perquè és molt fàcil que es contaminin pels veïns. I després també, segons el cultiu que té el veí, has de deixar més distància de seguretat o menys. Plantar arbres o arbust al marge de les finques per evitar aquesta contaminació per deriva que hi pot haver.